avui anem a parlar de videojocs perquè 2023, bueno, 2022 en part, però més 2023 és l'any que Andrea ha començat a jugar a videojocs, encara que en una miqueta de desgana. I no s'ho està prenent molt en sèrio, però bueno, algun que altre sí, no, Andrea? A què estàs jugant? A jocs del mòbil, principalment, la Ja, veritat. però eres una miqueta la paròdia de l'estadística, no? De quan parlen de videojocs, diuen, les dones juguen a jocs en el mòbil i els homes a grandes Sí. juegos i les dones no són streamers i tal. La, Eh, la culpa d'això la té els meus pares, que mos van tallar... Jo recordo que a mi el de Zelda m'agradava molt. Que això en el públic incel també triomfa, no? Vull dir-te que... home, sí, és un senyor que passa la seva vida intentant rescatar una princesa. Però que a mi el rotllo així aventureta, encara que em feia un poc de por, jugava així el de Harry Potter, però en l'ordenador. I Ah, veus? ahí sí que estava la meva germana al meu costat com a suport. I no, en realitat jugava a més jocs, estic pensant, l'únic que en l'ordenador. Però he perdut d'això, no. Bueno, introduïs el tema, que ja t'he tallat. Vale, no, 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 sí, volia que Huele a t'esplayares. batalletes. Volia que t'esplayares i també del SimCity. I sí, no, el Sims, el SimCity, bueno, bé, ara ho parlarem en més detall. Vale, pues això, o sigui, que sí que en guany estàs donant entrada als videojocs en la teva vida, no? D'alguna manera. Ho Entonces, vaig intentar més l'any passat, enguany, perquè, a veure, el tema és que el que no sap l'audiència és que jo tinc un ordenador que en teoria es pot jugar a jocs ja, i a veure, vol dir un ordenador en potència de gamer. O sigui, sí, qualsevol que, ordenador es pot jugar a jocs, però el no, però teu... vull dir que té llumetes i tot en la torre, vull dir que està pensat per... que això no ho he tingut jo mai. Ja, ja, ja. Un ordenador, o sea, un ordenador que no pete quan estic fent la meitat de les funcions. Entonces la idea era ja, aprofitar i fer-me una adulta gamer i més en el tema de pandèmic. La veritat és que la meva tolerància a la frustració Mm. és baixeta i em passa dues coses, que quan no l'endivinem ràpid em frustre i que quan entenc com... O sigui, i el contrari, quan entenc com funciona el joc, no sé quantos, també em canse i deixe de jugar. No, això també té molt que veure en la meva corba d'aprenentatge. O sigui, jo quan un joc he entès perfectament com funcionen totes les mecàniques, se me fa repetitiu i a lo millor només el torne a usar si en algun moment necessite relax, o sigui, anar, diguem, evadir-me una miqueta del món i alhora una mecànica que jo controli i que no em siga molt exigent, no? Té com diferents usos. I per això van treure, n'hi ha un llibre, que és del que anem a parlar, que es diu Marx Juega, que és una introducció al marxisme a partir dels videojocs. És el que diu el títol, no? Però jo crec que seria una miqueta més bé al revés, perquè és una introducció als videojocs per a marxistes, diguem, dur, podem discutir-ho, i que trau, bueno, és una edició molt boniqueta, molt xicoteta, el llibre no és llarg, què tindrà? 200 pàgines? Sí, però és com tamany de bolsillo, o sigui, de butxaca, no és molt gran, seran... Però sí, estarà per ahí, Edi 150 pàgines o 200. editat per Episcaya, que és nostre amigo Antonio. Antonio... Bueno, és més gent, no? O és ell només? N'hi ha més gent, però per a mi és la cara d'Antonio, o sigui, jo el veig a ell. No, però a més és que jo sempre pense que recomanem molt la seva... o sea, esta editorial perquè pensa que fan coses super guapetes i prou originals en general i la veritat és que no és la primera cosa que he vist d'ell i jo sempre acabé bastant contenta i a més és que els preus són super... És que la filosofia de l'editorial en si ja m'agrada molt perquè no publiquen moltes coses, sempre intenten fer-les accessibles i després fan entrevistes i fan cosetes en els autors bastant interessants. Però bueno, de fet, en este llibre passa una cosa que fan un col·loqui de presentació i n'hi ha idees que no apareixen en el llibre però que en realitat connecten que com a que és una expansió del llibre en si mateixa, el col·loqui, no? I això ho fa com molt més xulo, em fa la sensació que moltes voltes quan es presenta un llibre, quan es fan cosetes sobre un llibre, com a que s'obsessionen molt en parlar única i exclusivament dels capítols i de les coses que hi ha dins del llibre i el fet de ser capaç d'entendre la filosofia del llibre i parlar d'altres coses que crec que està molt guai. Però bueno, si vols això ho introduïm una miqueta Sí, a veure, més jo, tard. jo crec que això està guai. L'autor es diu Antonio Torres Ledesma, crec que es diu, que és un xic extremeny, igual que Igual que l'altre l'altre Antonio, Antonio. l'editor, no és el mateix, i que ha fet una tesi que té que veure en això, no?, dels videojocs. I o sigui, es nota que el xic pilota, o sigui, es nota que
és un tio que té com molta formació marxista acadèmica d'autors i al mateix temps que sap prou de videojocs perquè es nota que juga, ara està com intentant fer de streamer en Twitch, jo veig com prova coses, intenta com donar-li un cert aire renovador a ser streamer una miqueta més reflexiu, diguem, encara està una miqueta aprenent, en alguns jocs està més verd que altres, però crec que és una perspectiva original el que fa A mi, i... bueno, Digues. no, que a mi fa la sensació que més que renovar el Twitch està renovant el que és ser acadèmic. És Sí, a dir, exactament, sí. vull dir-te que al final el Twitch té moltes visions, no? Vull dir-te, perquè, a veure, això crec que ho hem parlat abans d'entrar, però que el llibre a voltes peca, pues això, de ser fruit d'una tesi doctoral, però fins i tot així penso que queda bastant instructiu. El seu esforç comunicatiu en tota classe de plataformes que, diguem, no són les típiques vinculades a la universitat, en cert sentit, perquè no és anem a fer la mateixa moguda de sempre però en plataformes noves, que a voltes, jo que sé, com càtedres que s'obriguen Instagrams o coses així sense ningú tipus de traducció en el llenguatge, crec que el fa original sobretot com a persona que és investigadora i que és acadèmic de coses. Sí, a veure, ell intenta fer una miqueta una reflexió. El llibre és que, bueno, cada capítol és un poc introduir un autor o una sèrie d'autors que tenen molt a veure entre si és més bé com un gènere de videojocs, no? Vull dir, uno és com més d'estratègia, aventura, altres són videojocs vintage, que com que està prou ben tirat, i a més com és bastant pedagògic. Jo el que veig és, a mi, per exemple, que a la majoria d'autors d'estos marxistes es conec, encara que no els llegit en profunditat, també perquè jo tota la vida he pensat que igual no fa falta tant d'autor, i igual el que Marx dia, a lo millor, és que mirares una miqueta més a la realitat i menys el Melic, el qual és predicable de Marx, de Joan Fuster i de Cuigues, no? Vull dir, és una miqueta de filosofia vital. I a mi m'ha paregut que encara, o sea, crec que hi ha com una evolució, crec que el xic encara és un poc massa acadèmic. O sea, crec que necessita tirar com molt de concepte, molta profunditat, de Adorno fa no sé què i tal. I la crítica que jo li faria és que encara que m'ha agradat i és pedagògic, el que diu dels propis videojocs està molt limitat per lo que els marxistes saben dir del món. O sigui, per a mi el nucli és que els propis videojocs, que ell fa un anàlisi de el videojoc és un tipus d'obra d'art, diguem, més completa o més ambiciosa que una altra obra d'art perquè és interactiva i que té una lògica pròpia, perquè t'ensenya la manera que interactues en un videojoc de forma diferent, genera camins diferents i genera diferents formes de pensar, i crec que és una de les coses que ell millor... A mi, per exemple, també perquè sóc més viciat del tema, el capítol on parla de jocs d'estratègia i de gestió urbana i tal, i és una cosa que ell, per exemple, m'ha aixecat prou en el Twitter i altres jocs, és des que més em va agradar perquè crec que és des que més té una idea preclara, no? De dir, a Marx i companyia els agraden molt aquest tipus de jocs perquè la idea de lo que és el progrés està com molt tancat. O sigui, el progrés és sempre fer més, créixer més... És sempre tècnic. És sempre tècnic. És progrés tècnic, sí. Exactament. El camí tecnològic és molt recte i quan este xic juga a jocs que són d'estratègia de gestió fa la mateixa crítica, no? El progrés és sempre com molt lineal i li molesta que no n'hi hagi com camins alternatius, no? I també juga com a jocs d'aventura i tal, que juguen a això. Jo crec que això és una reflexió superinteressant de lo que és una obra d'art, de lo que és un videojoc, etc. Crec que el gran límit d'este joc, d'este llibre que diga, i t'ho vaig dir al principi, no són els videojocs, és Marx. O sigui, que crec que fa com un esforç perquè tot el que n'hi ha de videojocs, en el fons, pegar-li martellar és per a que encaixi en un autor marxista que normalment va escriure com a poc fa 40 o 50 anys. I a mi això és el que m'ha molestat de dir no serà així del carril, digues. Bueno, no, és que no en dones pas. Entonces, després soc, diuen... Soc pesat. No, que fa gràcia perquè diuen, no, si interrompeu molt entre nosaltres, dic, és que si no ens interrompem, l'altra persona no para. Estava intentant ser educat i no n'hi ha hagut manera. No, jo anava a dir-te que a mi els capítols que més m'han agradat han sigut l'introductori de Marx i el de Rosa Luxemburg, que pensa que són els dos, diguem, que més se n'eixen de lo que són els autors. Perquè, a veure, jo he de dir dues coses. Una, que m'agrada estos dos capítols en concret, justament perquè pensa que tenen més capacitat d'eixir una miqueta de lo que és el marc teòric i parlen d'indústria, de possibilitats dintre del joc. També m'agrada molt el tema, una de les coses en les que ell insisteix, igual
una miqueta menys que en lo del progrés tècnic, però la idea d'absència de conflicte polític, és a dir, inclús en aquells que estem parlant de distopies... A veure, jo no he jugat a aquest perfil de jocs i la veritat és que en algunes coses em pareix divertit perquè he entès com funciona el joc sense haver jugat a ell. Perquè em vaig enfrontar al de Skylands i jo vaig veure la quantitat de carreteres que hi havia i no sé quantos i vaig col·lapsar. Dic que no tinc capacitat d'entendre això. Però que vull dir que fins i tot en jocs que en principi són comunitaris o que has de col·laborar amb altres companys, quasi mai es qüestiona ni les estructures de poder existents, ni per què es distribueixen els recursos, ni hi ha una volta has pres una decisió és molt difícil canviar-la, coses així, no? Però bueno, jo he de dir que mira, l'estructura que utilitza per a parlar en el llibre m'agrada molt, perquè pensa que fa una o sigui, la manera que va introduint elements de les coses que hauríem de mirar en el videojoc, a mi sí que m'apareix xula. És a dir, parla primer d'una introducció més a jocs d'estratègia, però és que després li va afegint, bueno, i són inclusius els jocs? De quin tipus de personatges mostren? Parlar de la pròpia indústria, de com funciona, com és cultura, és economia, i com que em fa la sensació que primer et fa una primera introducció que és bastant atractiva per anar sumant elements com que hauries d'examinar en qualsevol producte cultural, no? Quines són les narratives que hi ha de fons? Quins són els perfils de personatges i què és el que conten i on estan emmarcats? Quin tipus de model de producció i de reproducció de les obres existeix, no? Jo crec que en aquest sentit fa una visió d'ecosistema que és super completa, que està molt bé. Vull dir que és el tipus de coses que a mi m'agradaria que en general, o sigui, com jo ho veig una espècie com una manual. És a dir, probablement té raó en el sentit de que crec que limita massa el tema dels autors i probablement haguera pogut invertir l'ordre, és a dir, parlar d'estos temes i sumar autors després, però crec que en el fons ja saps que el tema de com es tracten els personatges, dic, els autors marxistes, com que a la gent que els estudia els vol donar lloc en l'actualitat i que això forma part de la voluntat, de dir, és un autor encara vigent i per tant anem a pegar una volteta i per tant que els autors juguen a videojocs es considera atractiu, però crec que, és a dir, com a manual de bones pràctiques està super ben trebat i a mi això m'agrada bastant. Ja, però això és un poquet un manual de crítica d'art. O sea, jo crec que n'hi ha una part ahí que és aprenem a fer crítica d'art marxista i a més en general la crítica cultural ha sigut molt marxista, tot el rotllo de la teoria crítica. Com aplicar això als videojocs em pareix algo que és intrínsecament bo i vàlid. El que passa és que crec que com estàs parlant dels propis videojocs, crec que falta, o sigui, sí, analitzar-ho i tot està bé, però crec que li falta un puntet més, que és el tipus de decisions a les que tu porta un videojoc. Em pot preguntar a quin tipus d'ideologia porta, què connota, crec que això és una miqueta la part que fa bé, però crec que li costa més entendre com el propi videojoc genera la seva pròpia lògica, que no és només, o no és necessàriament la lògica política preexistent, o configurar ja per Marx, o en aquest cas per Adorno, que és òbviament la seva obsessió, que és el que més li pega, i a més la presentació va una miqueta d'això, no? La presentació és que n'hi havia una xica que parlava tot el rato en llenguatge inclusiu, sí. que no me recordo com li diuen, i César Rendueles estaven en la presentació. I els dos Antonios. I Antonio, sí, Antonio no intervé més que un poc d'una pregunta. Crec que introduïen coses molt xules. Per exemple, la presentació, jo també, el que diem, la recomanem molt. Crec que l'enllaçarem en el Twitter o algo. Estava en SoundCloud, crec. I treien coses xules, no?, de com la pròpia programació de videojocs indies a les escoles, o sigui, quin potencial tenia de que la gent aprengués a fer els propis videojocs, un qüestionament de la indústria, però també un qüestionament del tema de... I ho dia Renduel, sobretot, que em pareix curiós, i que Ledesma ho tracta molt en el llibre, no? La relació amb la cultura lliure, la cultura lliure d'internet, que és una cosa que és curiós perquè Renduel que sí que es nota que ve més del moviment d'antiglobalització de fa 20 anys i això ho ha viscut. Ledesma tampoc, jo crec que té un any menys que tu o dos menys, vull dir que no és tan jove, però... Gràcies. Gràcies. Cabró. Tampoc... No feia falta. És descriptiu, això. Bueno, vale. Tampoc incorpora o sigui, crec que no planteja això com a perspectiva. O sigui, crec que veu més això de autors marxistes, que la majoria venen d'abans, que és la continuïtat de l'acadèmia marxista, però crec que no fa
no fa dialogar, cosa que sí que fan en la presentació, el propi llibre i l'anàlisi dels videojocs en la pròpia cultura lliure d'internet, que en els jocs no ha sigut una cosa tan escampar, més enllà d'algun concret. És que et dia jo del videojoc, el Disco Elysium, que sí que és un joc que va ser fet rotllo cooperativa, independent, associació, i al final s'ho ha quedat una empresa, els ha tirat a tots. Bueno, com Però, ha fet un poc en xat GPT, no? Vull dir que les lògiques de començament i les de final efectivament, no solen coincidir. Que crec que és una de les coses que, per exemple, no es parla, no? Que fins i tot en moviments que al final totes les qüestions de programari lliure, de no copyright i tal, un dels grans fallos que he tingut és qui s'ha apropiat d'aquest tipus no, de contingut al final. Aquí s'ha apropiat, però també n'hi ha un rotllo de que, per exemple, els que tenien Creative Commons i cultura lliure, música, per exemple, pues no estaven a Spotify. I a partir d'un moment, la cultura lliure estava horxata, espencat, al principi els primers discos sí que eren en Creative Commons i cultura lliure, i a partir d'un moment, crec que entre 2012-2015, abandonen això perquè és un lastre. És que és curiós, Vull dir que el tema de les plataformes que realment s'ha posat en boga fa poquet, però ja fa molts anys que determinen també els sectors, no? I que al final tu vols que se te donen a conèixer i etc. També està una qüestió de les obligacions laborals. Jo crec que el primer programa el van fer una miqueta sobre això, o segon programa, el de uno que parlaven sobre la rana Gustavo. Sí, no, Gustavo, no, Pepe. Ai, Pepe. Ui, Gustavo és l'altre, me cague la puta. Sí, però... No, sí, de la No, granota però Pepe, sí, la cultura d'internet. sí, però que esta idea de que al final fem crítica de lo existent, però tampoc, com sempre, no som capaços d'imaginar com marcs alternatius o diferents, no? O de recuperació de coses que... Perquè inclús en la part que a mi m'ha agradat, que analitza la indústria i parla d'altres models o tal, crec que és bastant cínic el plantejament o com a una certa distància, no? Que és com ho tracte per incloure una miqueta, però a mi m'ha agradat molt la intervenció de Rendueles en aquest sentit. Crec que va aportar moltíssimes coses i crec que obri horitzons, sobretot, de com plantejar coses a futur, el qual està guai. És que jo crec que és la perspectiva que li faltava. O sigui, pensar en el videojoc com a obra d'art, com lo que siga, una de les vessants que li faltava, el que jo estava dient, és a on porta la pròpia lògica del videojoc, i crec que l'altra important és la pròpia lògica, i ahir també, com a que faltava aquest angle més marxista, no? La pròpia lògica de producció del videojoc, com predetermina el missatge que va tindre el videojoc i les possibilitats que va tindre, perquè avui en dia és un dels espais on està havent més explotació laboral, Sí, més baixes, no? Més baixes per depressió, per assetjament, tal. Els videojocs, rotllo, el GTA, etc., d'estos totxos, tenen espais de desenvolupament que són molt més cars i molt més explotadors que la pròpia indústria cinematogràfica. I crec que la pròpia condició de producció i que avui tu pots fer, estem en un moment en més auge que mai del videojoc indie, molt senzill tècnicament, i és una mica del límit, no? De fer el tipus de ficció superavançada. És més fàcil fer-la en cine, vull dir, tu pots arribar a fer una pel·lícula més o menys barata perquè tu ja tens a l'abast càmeres tècnicament bones de fer algo que pugui anar a un festival totxo i que no sigui tan diferent, perquè el que pot fer, jo que sé, Disney, en Marvel i companyia és clavar molt d'efecte especial, però a l'hora de gravar una història, o el que diem quan de l'especial de comèdia, aquell del Magí, o sigui, tu pots jugar unes càmeres i tal que tingui aspecte de Netflix i fer-ho tu. Evidentment, Netflix serà millor, però no és tan tècnicament millor. Però un videojoc hi ha un abisme. Perquè el que costa de programar un videojoc molt bo i que tinga un estàndard per a PlayStation o per a ordenador totxo, n'hi ha un abisme. I ahir lo tècnic sí que té un paper, diguem, preponderant. I com l'experiència de l'usuari segueix evolucionant, vull dir que segueix fent-se més complexa. Jo estava pensant que en el joc este de vaqueros que tenies tu, que és tan bonic... El Red Dead Redemption 2. Sí, que crec que aquest llibre, o sea, en el llibre el menciona com a un que més denúncies per explotació havia tingut, vull dir que justament el perfil este, que la història és bonica, que les accions que tu prens en el joc, vull dir que damunt d'això encara fa més mal, no? Que sembla que sí que el joc té una certa moral i que vull dir que no està tan preestablert el missatge, però fora la creació només hi ha hagut un camí i ha sigut el del mal.
A veure, este joc, per exemple, el Red Redemption, o sigui, Rockstar, que és la companyia que fa GTA i tal, també, este joc, per exemple, va tindre 8 anys de desenvolupament. O sigui, és que això és impensable ni per a una pel·lícula avui en dia, ni a 8 anys de desenvolupament. I després de que la pròpia indústria està molt configurada sobre la idea de... És molt marxista, l'explotació laboral. O sigui, l'única manera de guanyar diners substantivament a la indústria del videojoc és apretar més al treballador. O sigui, no n'hi ha massa variable. O sigui, lo que es guanya pues, variable, guanyen diners, però fonamentalment està en que un treballador faci la feina de dos. I fonamentalment el gros del marge d'aquestes empreses és eixe. I això és una reflexió, jo crec que és superimportant a nivell industrial. Rendueles la feia i ahir faltava, no? Sí, i també diria que una de les coses que parla, encara que menciona una miqueta al final, és el tema dels jocs de mòbil. Vull dir que realment cada volta forma part més o sigui, li dedica molt poquet espai, jo crec que també per a Perquè és cobrir... un home. Per expedient no, però és que pense que ahir s'obrin també... Igual és un fenomen diferent, o sigui, podem entendre-ho com un fenomen diferent i, per tant, en determinants distints també, però que crec que la quantitat de qüestions que es mereixen ahir, sobretot en el tema de la privacitat, o sigui, que a banda la intrusió en les teues dades, no sé, em va fer la sensació que ahir es quedava una miqueta coix, tenint en compte que els milions d'usuaris que té com a plataforma de joc virtual, no? A més, en unes lògiques molt més senzilles, sempre estar enganxat, no sé, crec que aquesta part estava una miqueta per desenvolupar. Sí, bueno, i també que n'hi ha com a concentració, per exemple, en Steam, no? O sigui, que els jocs que no estan en Steam i en plataformes d'aquestes totxes tampoc no existeixen, no? Perquè la majoria de l'accés i el que ha aconseguit Steam i tal és que el gros de les compres... Bueno, és un poquet com Spotify en la música, perquè Sí, no anava a dir-te. molta gent no tal. I que una miqueta el contrast front a l'època de la cultura lliure és que tot el món bueno, entenia que se ho podia piratejar o tal, que tampoc és sostenible, perquè, claro, no estaves pagant res a l'artista, però, bueno, s'ha naturalitzat de forma molt normal que tu pagues i canalitzes totes les teves compres a través de plataformes. PlayStation té la seua, Xbox té la seua, Steam funciona més sobretot per a ordenador, però també, o sigui, que has aconseguit concentrar compres, tota la informació que li estàs donant, claro, a una única companyia dels teus patrons de consum. Sí, no, i reiteraria el tema del el dret a la reproducció i que passa també en el mundillo audiovisual. Vull dir jo, les sèries que més m'agraden, tu saps que a mi m'agrada veure les 30 milions de voltes, cada volta sèries que s'han fet, igual fa 3-4 anys, ja no tinc lloc on veure-les, no? I vull dir, crec que en els videojocs això, damunt, després de la quantitat d'esforç dedicat a un puto videojoc que 3 anys després s'hagi tornat obsolet perquè ja no n'hi ha ningú tipus de plataforma que la replegue, em sembla com una cosa per plantejar-se també. Home, els videojocs ahí, no sé si el problema és eixe o més la pròpia obsolescència de la màquina. O sea, Sí, saps? no, però ho diria per lo que dius tu de la plataforma esta que ara se m'ha com De Steam. de Steam, sí. Que ja no. Sí, La veritat bueno... és que me pilla lluny la meva zona de confort perquè he entrat una volta i no sé fer-lo servir. Però Steam bueno. i les plataformes de PlayStation i Xbox, la idea és que tu cada volta menys compres un joc físic, un joc físic, compres diguem, la descàrrega, sí que, ahí sí que te'l pots tornar a descarregar. Jo crec que en els jocs vells no n'hi ha tant del problema de reproducció de la venda de drets i tal, que sí que dius que té Netflix i companyia, com que cada volta més s'assembla, no? Netflix i tal a una tele. O sigui, tu, Sí, en compte sí. de poder veure un dia o una hora, pots veure més temps, però al final ho llevarem, per lo que, a no ser que el dret siga nostre o tal, però ahir també sí que lo que veig, per exemple, és que a mi, quan això ja passava abans, però diguem, ara s'ha fet més acusat que n'hi ha molta disparitat. Vull dir, en un ordenador normalet, com el que jo gaste per a treballar, el gros de jocs que eixen ara no el suporten. Ja més allà de que el sistema operatiu de Mac no suporta la meitat, que això ha sigut tota la vida, però que Sí. un ordenador de gamer com el teu, o sigui, serveix per a processar àudio, processar vídeo, cert tipus de feines tècniques i per a jugar. Si tens un ordenador molt bo de gamer, tu no pots jugar i molt menys retransmetre, no? Que és el que fan alguns. O sigui, que Tinc un d'això de gamer, però pues no tinc targeta gràfica. Vull dir que si haguera de jugar no podria fer tampoc tantíssima cosa. Sí, però crec que això també està o sigui, està introduint com unes barreres molt bèsties d'accés a això. O sigui, tu pots jugar a coses molt bàsiques, qualsevol joc que tingui una mínima ambició i que xuple algo de màquina,
ja no van. No vol dir que no n'hi hagi altres itineraris, i n'hi ha jocs que d'este que t'ha parlat jo, des Paradox, que fan Europa Universalis i altres, que ja no o sigui, és un perfil d'empresa que ja no focalitza en fer batalles i gran desenvolupament de gràfics, sinó més de dir, vale, pues vaig a invertir en que este xic juga, per exemple, a jocs d'estos. Vaig a invertir en que la meva simulació de com és una societat siga més acurada, no? Diguem, l'estratègia d'empresa és més... A tu t'ha servit molt este llibre per a descobrir jocs, no? Em fa la sensació que... No massa. No, realment vale. no era la majoria no era el meu tipus. Per a mi sí, o sigui, jo la major part de jocs que posava no els coneixia. A mi, jo els coneixia la majoria, el que passa és que al final també crec que el que passa al món del videojoc és que tu t'acabes concentrant molt en un parell de gèneres que t'agraden, no? Jo, per exemple, pues, puc jugar més estratègia, algun perfil d'aventura, com puga ser, el que dius tu del Zelda o este que et dia jo del detectiu i tal, i a lo millor alguno de pegar tirs, però jo en general no jugué a moltes altres coses. Jo jugava a este Civilitzacions, que això és un tema que no hem parlat, que crec que estaria xulo que el recuperarem, però que me'l posava en el nivell superfàcil, inclús així n'ha perdia, perquè jo mai tenia ningú interès en destruir civilitzacions colindants. Jo me centrava en millorar la ciutat i quan em descuidava venien i me mataven. Ja, però veus, això, per exemple, este tipus de jocs, molts d'ells han anat millorant i ja n'hi ha condicions de victòria cultural, victòria econòmica i tal, perquè existeix gent com tu, que no vol l'aniquilació militar de la resta de la població. Vull dir, que està bé, no? Vull dir, crec que, de fet, no sé si el Civilization a eixe o a uno posterior ja existia una condició de victòria era enviar la primera nau a l'espai. O sigui, sí. a colonitzar l'espai, que no necessitaves matar a ningú. El tema és que si tenies més ciutats era més fàcil produir una nau en èxit, però per economies d'escala. O sigui, diguem que crec que això evidència prou bé, no? N'hi ha hagut com diferents tipus d'estratègia de desenvolupament agrupat segons la preferència del lector, anava a dir, no, de l'usuari, però crec que també està molt limitat per lo que dia. O tu tens un transatlàntic que pot fer gràfics de l'hòstia i està desenvolupant, siga Nintendo, tal, durant 10 anys, una cosa que va ser puntera i que s'endurà tota la crítica positiva de la indústria del videojoc, o vas a tenir que jugar a altres estratègies pues, més xicotetes, no? Al final és com el mercat capitalista pur i dur. Sí, no, a més estava pensant si probablement des d'una perspectiva, diguem, distinta, no tindria sentit simplificar, pues de la mateixa manera que ara l'accés a la ràdio i al podcast s'ha simplificat i ha permès l'accés a moltíssima gent de continguts, que no sé si m'hi guanyant, però per lo menos com a, en certa manera s'ha democratitzat, no? Que igual s'ha de retornar una miqueta a un esquema més senzill, que la història sigui complexa, però que els gràfics no necessàriament siguin tan punters. No ho tinc clar. Però, en fi... Bueno, igual... això... Sobretot per a que en els col·les puguen jugar els xiquets. Sí, bueno, el que dia la xica està a la presentació era que s'ha d'aprendre que els diners fora més de programació per a saber el que jugues. I això em sembla bé, però que crec que en el fons... Crec que n'hi havia un poc d'aquest debat, no? Si tot el món ha de saber fer de tot. Però crec que al final el gros de lo que vas a veure la indústria és com molt complicat de fer i crec que és un gap ahí que crec que el videojoc té molt més difícil de cobrir que el que fa... O sigui, la bretxa tècnica, diguem, a l'hora de fer podcasting, diguem, és mínima, en audiovisual és alta però no tant, o sigui, segons l'obra d'art i en cert tipus d'obres d'art contemporani o el que siga, el desplegament té molt menys que veure que el concepte, no? Crec que probablement és la indústria on, almenys a dia d'avui, tinga més pes el desplegament tècnic, però igual això canvia. Crec que això és la gran interrogant que queda. Pues jo crec que ens quedem en eixe interrogant i si voleu contar-nos el que penseu, pues si jugueu, hem encès el mòbil 3 mesos després. Ah, sí, el mòbil de Greuge està restat operatiu. I no ho ha enviat res, fills de puta. Fills de puta, per això... Per això ho tenim penjat, ho tenim fixat en el Twitter i no m'ho han enviat res, que vergonya. Bueno, ja no vos volem. Vinga, adeu. Adeu.